Aquest dijous 30 de setembre acabava el termini d'exempció del pagament de les taxes de les terrasses als bars i restaurants de Tarragona. Un període que ara s'allargarà fins al 31 de desembre, complint-se així més de 20 mesos de no cobrament de la taxa. També s'allargarà el període d'instal·lació de terrasses en zones tallades al trànsit que van començar a operar arran de l'aparició de la pandèmia. Durant els nous mesos d'exempció del 2020, l'Ajuntament va deixar de percebre 600.000 euros d'aquesta taxa, una xifra que, sumant-li els nou mesos ja transcorreguts del 2020, supera amb escreix el milió. Des del govern municipal justifiquen la pròrroga de la mesura en què les restriccions del Procicat encara no permeten als restauradors treballar a ple rendiment. Hem de continuar donant aquest suport i aquest ajut al sector i, per tant, el que fem és fem aquesta pròrroga d'aquesta situació, no? En el sentit en què ho fem per aquest trimestre, per aquest darrer trimestre del 2021, i a l'espera, evidentment, doncs, ens plantejarem a partir del gener del 2022 què és el que fem. No posem una data, però sí que posem que aquest, diguem, seria la previsió que tenim, sempre condicionat al que digui el Procicat. Una decisió que des de l'executiu desvinculen totalment de la polèmica originada durant les festes de Santa Tecla amb els restauradors de la plaça de la Font.